Hola, la meva recomanació per aquests dies de confinament és aquest llibre, En Deuda, de David Graeber. Graeber és un antropòleg nord-americà, era un dels portaveus del moviment Occupy Wall Street, que ha publicat un munt de llibres, però aquest és sens dubte la seva obra principal i un dels llibres més influents publicats en l'última dècada. Graeber ens proposa un recorregut per la història de la humanitat, des de l'aparició del concepte de préstec amb interessos, que és un invent de l'antiga Mesopotàmia, fins a la crisi del deute de l'any 2008. És un llibre que torna a estar molt d'actualitat perquè alguns economistes s'hi han referit en relació a la crisi que vindrà després de la crisi del coronavirus, que ja ens adverteixen que serà més forta que la de l'any 2008 i que alguns apunten que l'única manera que ens en sortim és que els governs facin el mateix que feien els imperis antics, com els antics sumeris, que cada X anys decretaven una tabula rasa, o que després es diria un jubileu, que era una condonació dels deutes que tenien les persones. De fet, l'origen de la paraula llibertat es troba en la llengua sumèria i precisament fa referència a alliberar una persona dels seus deutes. Doncs bé, això és el que ens explica David Graeber en aquest apassionant llibre En Deuda.